Hola amics i amigues, soc Edu Borja, soc titellaire i este és el tercer vídeo de la sèrie Com fer titelles fàcils a casa. Ací teniu el vídeo anterior, per si teniu ganes de saber com es fan titelles d'animalets. En este vídeo vos mostraré com fer titelles de siluetes de teatre d'ombres. Ací baix, en l'enllaç de la descripció del vídeo, trobareu uns arxius que haureu de descarregar i imprimir sobre cartolina. Estes cartolines vos serviran, si són cartolines ben dures, compreu-les que siguen un poquet més gruixudes del normal per fer els vostres personatges. Però també necessitarem una altra sèrie de materials. Estos són els materials bàsics que necessitarem. En primer lloc, unes cartolines que poden ser blanques preferentment, però si no en teniu de blanques, de qualsevol color. Un poquet més gruixudes que les normals i després vos explicaré per què. Sobre aquestes cartolines imprimireu els arxius que podreu trobar en la descripció que hi ha ací baix, descarregant-los i imprimint-los. I necessitareu també uns palets, unes varetes. Si no teniu varetes i voleu fer el titell allà perquè teniu ganes d'acabar-lo pronte, no passa res, perquè podeu construir-vos varetes amb un foli de paper, sí, amb un foli, com expliquem en el vídeo 1 de la nostra sèrie. Necessitareu uns enquadernadors, que són una espècie de xinxetes que tenen com dos puntetes, i aquestes dos puntetes, una vegada es passe pel forat, es poden obrir. Enquadernadors, se'n diuen, dels més xicotets. Unes tisores, perquè haurem de retallar la nostra figura, fil i agulla de cosir, i necessitareu per fer uns foradets una perforadora de papers. Si no teniu perforadora d'esta o d'esta que fa només un foradet, podeu utilitzar en un moment donat la punta de la tisora, però amb molta cura per no fer-vos mal, perquè vos podeu punxar. I després necessitareu una pistola de pegament per apegar les varetes a la nostra cartolina. Si no teniu pistola de pegament, que és una cosa més complexa i que podria cremar-vos i igual els pares no vos deixen utilitzar-la, no passa res, perquè podeu utilitzar precinte, i si no teniu precinte, cel·lo. Agafeu cel·lo per poder apegar la vareta a la cartolina. I ara sí, comencem a fer la nostra marioneta d'ombres. Molt bé, el primer que hem de fer és imprimir els personatges que vulguem fer. Una vegada imprès el personatge, veureu que hem fet uns foradets amb una maquineta de perforar, i si no teniu res d'això, amb un punxó o la punta de la tisora, amb precaució de no clavar-te-la. Eixos foradets estan marcats ja, indicats clarament en l'arxiu que trobareu ací baix per a imprimir-vos. I trobareu també que hi ha uns puntets. Estos puntets seran per a passar un fil amb una agulla i després nugar-lo. Una vegada tenim retallada la figura, hem retallat la figura i l'hem muntada. Veieu? L'hem muntada amb uns enquadernadors. Els enquadernadors són aquestes peces de llautó. Heu de comprar els més xicotets, que són molt fàcils perquè es poden doblegar, molt fàcils d'utilitzar. Es dobleguen les dos potetes una vegada han passat pel forat que uneix les dues peces. Veieu? Aquesta seria una peça, un bracet, i hem fet un forat i hem cosit el fil. Hem cosit el fil passant per dos foradets i nugant-lo. El fil ha de ser prou llarg. En este cas, d'esta xica cantant, el fil ha passat des del cap
al bracet i després a la cama. De manera que, estirant un poquet, jo puc fer que la silueta es moga. Imagineu-vos esta xica. Vosaltres que vos agrada pintar i pinteu també, li podem pintar els ulls, els colorets, el cabell, la roba, el micròfon, i quedarà magnífic. Si no voleu fer una silueta, sinó utilitzar-la com a teatre d'ombres, ja hauríem de treballar amb un contrallum. El contrallum és un llum, una pantalla i la nostra figura entre el llum i la pantalla, de manera que el públic veurà simplement l'ombra. Després vos farem una demostració. Els nostres personatges podrien ser fixos, sense cap mecanisme, sense cap moviment, encara seria més fàcil. Es tracta de retallar, preferentment de perfil. Sabeu que el perfil és de costat. Si el retallem de perfil, la figura queda més clara. En aquest cas és el llop. Però clar, li hem apegat un palet. Hem dit que si no podeu obtindre una pistola de pegament, podríeu fer-ho amb cel·lofana o amb precinte, d'acord? Però si a este animalet li movem el cap i les potetes i fins i tot la cua, quedarà més espectacular. Però per a que no se'n veja la meua mà, per això utilitzo el fil de cosir, ho enganxe i mireu, així tenim un altre personatge que toca el violí. Veieu que queda molt graciós, imita el moviment d'un violinista i fins i tot porta el ritme amb la cama. Tots estos personatges tan senzills de fer els podeu trobar imprimint, retallant, muntant i animant. I ara vos farem una demostració de com es faria el teatre d'ombres. La màgia del teatre, de les figuretes que cobren vida. En el cas de Messi, estirant d'un filet obrirà els braços i les cames i podeu pintar-lo. Recordeu que si vos ha agradat este taller, podeu subscriure-vos al nostre canal. Tindrem molt prompte un altre vídeo per ensenyar-vos a fer titelles fàcils a casa. Molt bé, fins una altra, amics! I recordeu, construïu titelles, que és una de les millors maneres de passar l'estona sense avorrir-se.